Bé, passem a la paraula a la doctora Eva Serra de la Universitat de Barcelona, que ens parlarà del model polític català de 1702-1706 i la seva liquidació borbònica. Jo intentaré llegir perquè si no em seguiré el temps previst. D'entrada, ahir es va parlar molt de la lluita per l'autogovern de la segona meitat del segle XVII. Aquí s'ha parlat molt de la resistència a ultrança del país. Això ens porta a pensar doncs, que probablement aquest tema de la dinastia, segons i com, és accidental. I per tant el que interessa és saber què defensava la gent, és a dir, si estava defensant també un model. I una mica la idea seria analitzar una mica el procés aquest. Però per situar-ho, per les derrotes militars d'Almansa de l'any 7, de Barcelona del 14 i de Mallorca del 15, van ser seguides d'una cruel repressió, de l'anul·lació dels estats de la corona catalana aragonesa i d'uns greus canvis en el model polític dels països catalans i del conjunt de la corona d'Aragó, inclosos els patiments de Sardenya, ja, suposo que Lluís Guia va parlar ahir, la qual, amb un ordenament jurídic més tardà, va suposar els efectes de manera menys immediata i menys visible, potser. Només la comparació dels dos models, el català anterior a la nova planta i el borbònic del decret de l'any 16, permet situar la significació dels canvis a la lògica política dels països catalans. Aquesta lògica passava des d'un pactisme on la política era fruit de la negociació i del consens a una política autoritària i militaritzada amb uns graus de corrupció elevada al marge dels interessos de la societat civil i com a resultat d'una derrota militar. De totes maneres, tot i que això sembla molt clar, hi ha interpretacions historiogràfiques molt diverses. Pretendre tractar el tema del significat de la derrota de la guerra de successió pel model polític català obliga primer de tot a penetrar les diverses interpretacions que han estat fetes. Unes procedents del camp historiogràfic espanyol, les altres de la mateixa historiografia catalana. Des del punt de vista internacional, se sol posar l'accent a la confrontació mundial de l'expansió europea, però pel que fa als resultats peninsulars de la guerra, les anàlisis són més aviat escasses i la historiografia internacional encara es manté dins els paràmetres de la diplomàcia dinasticista de l'època i dels resultats colonials de la guerra. I com a màxim parla d'una guerra civil peninsular. Jo diria que l'anglosaxó Tilly o el francès Belli van per aquí. És a dir, que diríem que la historiografia internacional encara no ha reconegut el fet nacional català, això em sembla bastant clar. La interpretació de l'historiografia espanyola bascula entre la idea de la modernitat amb l'entronització borbònica, el Keynes, per exemple, del Martínez Xou, i la idea de desactivar el caràcter cruent dels decrets de nova planta. I tot això molt sovint en nom de la penetració d'un regalisme de nou encuny entre els juristes catalans de la segona meitat del segle XVII. Penso en Joan Arrieta, per exemple. Sovint aquesta segona idea tendeix a reduir els resultats de la guerra de successió a la transició d'una Espanya horitzontal, secular, a una Espanya vertical més recent. Com si, de fet, l'Espanya política vingués de lluny. Una mica ho fa García Cárcel. La historiografia catalana ha adoptat altres interpretacions, i no m'estendré, ho ha estudiat darrerament Antoni Simón, que és allà la idea que bàsicament surt de Sol de Vila, d'intervencionisme català, a diferència de l'any 40, de separatisme, i que va fer tanta fortuna que el Vicenç se l'assumir, que el mateix Vilar va assumir, l'ha assumit bastanta gent, que posen molt l'èmfasi en unes inquietuds catalanes de canvi polític i vocació espanyola per raons especialment de participació econòmica sobre els recursos imperials. La visió del projecte polític d'una burgesia catalana amb vocació espanyola ha anat diluint-se o matitzant-se a la mesura que els estudis han aprofundit en el tema. Qualsevol anàlisi de la qüestió requereix no sols partir de l'existència de dos o més candidatures dinàstiques en litigi en un marc internacional, sinó en el cas peninsular de l'encarnació en aquesta confrontació, dinàsticament accidental o no,
de dos models polítics amb vocació territorial molt diferent. Al meu entendre, no hi hagué vocació territorial espanyola per part dels catalans. Ahir també es va parlar d'aquest tema. Hi hagué, en canvi, necessitat de sobirania pròpia, de refer la corona catalana-aragonesa i controlar els recursos del poder que inhabilitaven el funcionament del país en termes econòmics. La vocació territorial peninsular i hispànica de la Cort de Madrid és tot una altra cosa, és cosa del rei. En canvi, està fora de dubtes que això, que estigui cosa del rei. És a dir, aquesta idea de Joan Arrieta, d'unes corts de 1702 en perspectiva àmplia, Espanya, i unes corts de 1706 en perspectiva estreta, perquè no es dominava tota la península, en funció de la capacitat territorial d'un i altre monarca, en una i altra cort general, per mi no té sentit, ja que els subjectes polítics de les corts no són els reis i llurs territoris, sinó els braços i llurs necessitats en uns territoris molt concrets. Si hi ha alguna diferència territorial entre 1702 i 1706, aquesta és la inclusió de les vegueries del nord al Principat de Catalunya, que no surten en cap a l'any 2. Potser la millor manera de situar la comparació d'aquests dos models en ordenament jurídic i en ambició territorial passa per analitzar el caràcter de les institucions anterior a la nova planta i destacar per on passava la representació, la participació política del territori català i la corona catalana aragonesa en general. Això vol dir verificar les funcions de la Cort General, de la Diputació del General i dels consistoris municipals. I encara caldria afegir-hi, per entendre el significat del desmoronament jurídic i del desmantellament institucional propis, l'observació dels canvis del sistema judicial. L'audiència real de l'etapa hispànica dels Àustria no és l'audiència de l'etapa espanyola dels Borbó. A més, l'abolició de l'ordenament jurídic anà acompanyat d'un reordenament i una nova fiscalitat, que al costat de la vella en sumava una altra d'aliena al sistema fiscal propi. Sovint, canvi de model polític i canvi de model fiscal han estat considerats per determinats autors com l'eliminació d'un sistema caduc i un avanç cap a la modernitat. Sobre el tema del cadastre, al final de la intervenció diré alguna cosa. Les noves plantes no són cap incorporació territorial indolora de la corona catalana aragonesa a la monarquia, sinó expressió d'una ocupació espanyola dels regnes de la corona catalana aragonesa, els quals són integrats a la monarquia en termes de conquesta violent. A través d'una ocupació militar, la monarquia hispànica passa a ser, o tendeix a ser, espanyola. Aquest mateix fet fa que no puguem acceptar la teoria de Ricardo García Cárcel, segons la qual Espanya és una realitat històrica larga en el tiempo i de proceso de evolució difícil. Per tal com una ocupació i una repressió en tota regla, que el mateix García Cárcel no nega, no és en cap cas un procés evolutiu, que ni la paraula difícil resol, d'una Espanya horitzontal a una Espanya vertical. La formació de l'estat espanyol pels països catalans, o si voleu per la corona catalana-aragonesa, fou un tall substancial d'una manera de fer institucional que arrencava sobretot del segle XIII i amb capacitat d'evolució pròpia. La política imperial dels Habsburg començà a ser un factor distorsionador, però el sistema polític català, amb poques coincidències amb els interessos d'aquesta monarquia, mostrà capacitat de resistència i de transformació. En la nova dinastia, en canvi, pateix un tall substancial en quedar liquidada la seva pròpia evolució. Aquest fet ha comportat i ha estat generador de molts costos econòmics, socials, polítics i culturals que encara avui arrosseguem. Encara que Arrieta ha volgut negar el contrast diferencial entre austracistes i borbònics al llarg de la contesa i en tot cas només admetria el tall a partir de 1707, Joaquim Albareda ja troba l'afany d'abolició i repressió a les files borbòniques a l'estiu de 1704. Jo fins i tot podria dir, llegint el Bacallà, el 1702 ja aporta, fa referència a que el mirall de Castella diu que en lloc de celebrar corts a Catalunya millor enviar 4.000 cavalls i així s'acabaria la història. Per tant, aquesta idea de que tant són uns com els altres no està gens clara. A la Vereda fa referència a una qüestió de l'any 1704 coincidint amb la petició d'indult de les institucions catalanes envers els detinguts de la Conferència dels Comuns, quan el Consejo de Estado de Felip V reclama una ciutadella
amb 3.000 infants i 1.000 cavalls pagats pels mateixos catalans, i el comte de Palma, que havia estat virrei de Catalunya, diu que el rei només tindrà Catalunya com a súbdita si envia un exèrcit, i si no l'haurà d'aguantar com una mena de república. Per tant, els anys 2, 4, aquest element d'intervencionisme militar hi és. La nova planta contempla com contemplada com a modernització per Keynes o per Martin Shaw, suposa, per part d'aquesta historiografia, una visió de prevalença de les estructures militars sobre les estructures civils. Matisar i adulcorar l'abast del decret de nova planta suposa menys valorar un ordenament fruit d'un procés històric en el qual hi confluïen economia, societat, cultura, i privilegiar un esquema jeràrquic político-militar advers o enemic de la societat civil catalana. Serien els casos que mantenen com una visió revisionista de la guerra i els seus resultats, el mateix Joan Arrieta darrerament o Carlos Garriga també. Això no vol dir que no sigui cert que no va existir cap ostracisme homogeni, ni tampoc que tots els borbònics rebessin els d'aquest de nova planta amb els braços oberts, ben al contrari. Els filipistes del País Valencià també queden perjudicats, com veiem, fa molts anys, Peset Reig, i la implantació de la nova planta no fou una tasca lleugera, com ha demostrat Pérez Aparicio o Enric Jiménez. Per tant, no es diem que hi hagi un bloc homogeni i un altre bloc homogeni, però sí que aquests blocs tenen diferències notables que no podem admetre algunes de les interpretacions del Joan Arrieta. En qualsevol cas, també cal dir que hi havia hagut una constant històrica de confrontació entre juridicisme realista i juridicisme patriòtic, per anomenar-lo d'alguna manera. D'altra banda, precisament els darrers temps de la Catalunya independent revelen una societat molt creativa institucionalment i la tendència sovintejada de superar políticament les limitacions del juridicisme. És a dir, dona la impressió, ja ho veurem una mica, que a finals del 17 i començaments del 18 sovint es trenquen els motllos del juridicisme per fer una activitat més aviat, més directament, diríem, política. Després de la Guerra dels Segadors, evidentment existeix una coacció reial, no, però també neixen noves eines polítiques. El sistema polític català, al costat dels organismes reals, es sustentaven en tres tipus d'institucions: la Cort General, el més important, com ha dit Víctor Ferro, per tal com d'ella sortia la legislació; la Generalitat, organisme que actuava de govern en dues funcions, recaptació d'impostos i vigilància constitucional, però que en pressupost podia exercir molta més influència en càrrecs i encàrrecs; i la Xarxa Local de ciutats, viles i llocs amb els seus respectius privilegis o drets polítics derivats de les relacions històriques amb el rei, o potser millor dit, amb el rei en tant que poder públic. Tot i el caràcter estamental de la societat, aquesta trama institucional tenia un grau elevat de representativitat en composició, contingut i nombre. Llur sistema electoral, si bé amb les limitacions d'un sistema a sac i sort, era prou ampli per a l'època, i la disputa electoral verifica tant les rivalitats personals com la presència de sectors de molt diversa naturalesa social en pugna. La defensa del país i de la seva gent havia estat decisiu en el conflicte de la Guerra dels Segadors. De fet, la revolta social havia pogut esdevenir revolució política gràcies a aquesta representativitat institucional i a la implicació de les institucions amb els drets públics de la població, derivats de les constitucions. La Revolució Catalana de 1640 va pagar cara a la seva gosadia, però la força de la formació social catalana en aquest moment va impedir un anorreament total. En els darrers 50 anys, l'historiografia realment ha posat fi a tota la teoria del neoforalisme de Reglà. Ahir mateix ho vam veure en la intervenció de Simón. I han posat en evidència la importància de la reserva de les insaculacions de la Diputació del Consell de Cent d'ençà de 1653, que ha afectat també la inspecció, la visita trienal, amb tot el que suposa aquest fet, és a dir, la possible mediatització real de la inspecció institucional. La postguerra de la Guerra dels Segadors veu emergir un relleu de persones que acompanya el canvi de situació. Elisa Badosa, traspassada recentment, vau observar precisament relleus personals entre el deute públic
de la guerra de resistència, de l'etapa de la guerra dels segadors, i els negocis de la guerra de la capitania de la segona meitat del segle XVII. Per tant, hi ha representats en el primer cas pels Amat, per exemple, que desapareixen de les finances públiques de la Generalitat, i substituïts pel Lledó, que apareixen les finances públiques de la capitania general. D'altra banda, historiadors de la moneda han observat, per exemple, la desaparició de la doble numeració reial, 3 d'Aragó, 4 de Castella, després de la Guerra dels Segadors, en un petit article recentment es situa això. En tot, els recents estudis d'Eduard Puig i d'Antoni Simón i els anteriors d'Antí i Albareda han pogut verificar que la societat catalana a la segona meitat del XVII, políticament i econòmicament, no fou mai passiva. Dos fets, si més no, ho demostren. I això tot i existir control institucional, negocis de la guerra, pressió militar i emergència dels donatius maldit voluntaris pactats entre la Diputació i la Capitania fora de Corts. Aquests dos fets són, en primer lloc, la revolta barretina del 87-89, que es va parlar ahir, i en segon lloc, l'emergència de la Conferència dels Comuns, especialment d'ençà de 1697, estudiada sobretot per Eduard Martí. Amb la revolta barretina, la Diputació, tot i els pals de la roda posats pels oficials reials, començant pel virrei, actua, i ja que no ho pot fer segons procediments reglamentaris, la via dels processos de dubte, que de fet queda tallada, tendeix a fer-ho extrajudicialment, és a dir, per la via política, i no juridicista, al 100%. L'anàlisi dels fets de la revolta barretina permeten observar el paper d'algunes famílies, com el Saiol estudiats per Antoni Simón i per mateix també Eduard Puig, i verificar el que Simón ha definit com la lluita per la recuperació de l'autogovern, és a dir, la recuperació de la situació anterior a l'intervencionisme real de l'any 52-53, i observar dins el Consell d'Aragó els matisos entre un regalisme autoritari i un regalisme constitucional, i l'ús del procediment extrajudicial per part de la Diputació. És cert que existien viloses, és a dir, juristes regalistes, però també existien valdanes, és a dir, Victorià Valdà, capaços de defensar l'actuació de la Diputació en defensa de les reclamacions pageses i vilatanes. Potser l'actuació de la Diputació és menys políticament decisiva que el 1640, però està actuant en dos nivells, defensa de viles i pagesos i possiblement un sector fins i tot projecta un canvi de rei en connexió amb l'intendent del Rosselló català d'origen barceloní, Ramon Trobat, estudiat per Òscar Gené. I hi ha, doncs, a la segona meitat del XVII, a Catalunya, iniciatives amb l'objectiu de recuperar, com diu Simón, l'autogovern perdut, fins i tot, si convé, usant la conspiració. El segon fet és no sols la continuïtat de les institucions polítiques que, malgrat els controls, mostren esforços d'iniciativa, sinó també la presència d'eines polítiques de renovació. La Conferència dels Comuns, identificada per Núria Sales i estudiada per Eduard Martí, és una nova eina, o millor dit, una vella eina renovada, una manera de fer, fruit de les vells procediments d'actuació mancomunada. La Conferència dels Comuns va ser començada a convocar sistemàticament d'ençà de 1697 amb plenes necessitats polítiques i financeres de defensa, fins al punt que començava a esdevenir una nova institució, tot i que sense reconeixement constitucional. Aquesta doble lluita de recuperació i renovació segurament explica que les institucions catalanes triguessin cinc mesos a acceptar les actuacions de Felip V, fent ús del legalisme de la vicerràgia, és a dir, no acceptar el nou virrei nomenat pel rei, perquè Felip V encara no havia jurat les constitucions. La vicerràgia és un període transitori en els canvis de rei, en el qual només funcionava la governació catalana i l'audiència quedava en suspens a l'espera del jurament del nou rei a les constitucions. En moments de crisi se'n feia qüestió, és a dir, la societat catalana reclamava la vicerràgia. Les institucions, finalment, el març de 1701, van admetre el nomenament del virrei, amb les garanties del jurament a les constitucions i la celebració de corts. Corts ben necessàries, deien, per tal com no n'hi havien hagut de reeixides fins des de 1599. I el país funcionava, de fet, a través de la jurisprudència, quan li calia precisament una renovació de les lleis. Aquestes expressions de resistència, que jo en dic de sobiranisme,
o fets que es poden interpretar com a conflictes polítics, afers que es dirimeixen en termes jurídics, només poden explicar-se per la vitalitat socioeconòmica i institucional del país. Transformacions socioeconòmiques com la formació d'un mercat català en base a les manufactures rurals i la renovació de l'economia catalana d'exportació en base a l'exportació del vi, aiguardent i la fruita seca. Aquests fets econòmics, més que no pas només els negocis de la guerra, en els quals tant s'ha insistit, són el factor que explica la voluntat d'autogovern i l'existència de factors de renovació política a través de les conferències, formes de funcionament senatorials i mancomunades que, de fet, ja formaven part de la història del país, però pas posades al dia. Aquestes conferències solien reunir la representació de la Diputació, el Consell de Cent i el braç militar, anomenats els tres comuns, i que, tal com ha recordat Sebastià Soler, la paraula recorda els comuns anglesos. Aquest darrer comú, el braç militar, era un gremi de cavallers interestamental que estava funcionant com una mena de partit polític o sector sociopolític estratègic decisiu, no sotmès a la insaculació. Això és molt important. El braç militar no estava, que funciona com una mena de lobby polític, no partia de la insaculació, i que era l'autèntic dinamitzador de les conferències. Emergeix, segons es diu Eduard Martí, un procés deliberatiu nou sortit de les conferències dels comuns, les quals no tenen reconeixement institucional, però són el recurs del Consell de Cent, de la Diputació i del braç militar per prendre decisions amb agilitat. L'afer de la Vicerràgia ja pertany a la pressió del braç militar, o aquest gremi de cavallers, a través de la conferència. Segurament que sense el gremi de cavallers i les conferències, aquesta Vicerràgia de gairebé mig any de no acceptar les actuacions de Flipkin no s'hagués produït. L'actuació de la conferència sense abandonar el juridicisme ens porta a identificar una institució amb uns procediments més polítics que no pas jurídics. Fou una mena de govern a l'ombra, actiu, que explica segurament primer la pressió per celebrar corts, tot remodelant l'ordenament jurídic català, i en segon lloc el canvi d'aliances internacional del Pacte de Gènova. El canvi d'opció dinàstica, al meu entendre, cal tipificar-lo en termes no sols de francofòbia, per les experiències negatives del veïnatge francès, o simplement en termes de recuperació de les insaculacions, sinó també en termes internacionals, perquè em sembla que allò que feien les classes dirigents catalanes el 1705, amb visió més patriòtica que dinàstica, fou no pas ben bé un canvi dinàstic, sinó un canvi d'aliances internacionals que tenia lògicament conseqüències en termes dinàstics. I aquí hi ha les aspiracions polítiques de les Corts, perquè és aquí on podem situar el model més acabat. L'encert de celebrar Corts després de més d'un segle sense vida parlamentària és un actiu que no pertany al rei. Sense el conflicte de la Vicerràgia potser no hi haguessin hagut Corts. Foren les aspiracions del país sota el ritme del braç militar i les conferències les que obligaren a un rei considerat eventual per a Feliu de la Penya a convocar-les. També, per exemple, ens explica Bacallà Sanna, diu, pidió el Principado en Catalunya Cortes i les concedió el rei quan les havia negado Castilla, cuyos pueblos no son tan arrogantes e insolentes. És a dir, això és, aquí aborda un altre model. El nostre poble és allò, arrogante e insolente. Això vol dir un model diferent des de Castella. Les Corts de 1702, com les de 1705-6, tenen un caràcter de reforçament del model polític català. Aquest caràcter no li dona ni a la dinastia ni al rei. En concret, procedeix de les necessitats del país i de la voluntat política dels braços. El coneixement a fons dels processos familiars a Corts ens ha permès veure el paper exercit per les instruccions, especialment vilatanes, en què arribaven els síndics a la convocatòria quan es reunien les Corts. Les lleis no procedien dels capricis reals. És cert que havien de ser negociades tant entre els estaments o braços a través d'ambaixades i de la tasca dels constitucioners com a través de la negociació amb els tractadors reals. La decretació real acabava legalitzant la Constitució o capítol d'acord proposat pels braços. Això explica que al llarg de la història parlamentària alguna llei no prosperés, quedés convertida en acte d'acord
o guardada en un calaix per una ocasió més propícia, perquè calia el decret real. Però fossin constitucions o fossin capítols d'acord, o fins i tot quedessin les lleis en meres actes d'acord o arraconades en un calaix, qui les formulava en tema i redacció eren els braços, sobretot a través de les instruccions dels síndics, seguit de l'acord o desacord entre els braços i el treball dels constitucioners o combinadors elegits per a la redacció definitiva de la llei. No és la intenció d'aquest escrit centrar-me en els avatars a contratemps de la legislatura de l'acord general de l'any 1-2, sinó només destacar aquelles lleis que comporten el reformament del model paccionat i valors afegits a aquest model. És evident que la majoria dels capítols poden llegir-se amb ulls de reformament de l'ordenament català, tractin del tema que tractin, però n'hi ha uns pocs que mereixen ser destacats, tot deixant de banda els relatius a les concessions o a les concessions d'ordre econòmic, que són els que segurament han estat més estudiats. Vull destacar en primer lloc el capítol 77, que es pot considerar la restauració d'un model polític vulnerat almenys d'ençà de 1652 i abans i tot. Diu la rúbrica, només en situ, que privilegis, excepcions, llibertats de comuns i particulars, eclesiàstics i seculars, estils i prerrogatives de celebrar acords en els principals, siguin confirmats i en quant menester siguin tinguts com si novament fossin concedits. És a dir, hi ha una mena de capítol que és tornem als orígens, no? I segueix el capítol. Volent afavorir a tots els comuns i particulars del present principat, per so, amb consentiment, lloació i aprovació del present cor, lloam, aprovam i confirmam, i en aquest menester, si he de nou concedim tots privilegis, excepcions, llibertats de comuns i particulars eclesiàstics i seculars, estils i prerrogatives de celebrar acords del present principat, revocant tots actes i abusos en contrari fets, de tal manera que tinguin tanta força i valor com si el dia present fossin concedits i concedides. Plau a sa majestat. Evidentment, aquí no es contempla lo de la reserva de la circulació, però sí que hi ha tot aquest diríem, idea de certa manera, refer la situació procedent de l'etapa anterior, després de la Guerra dels Segadors. Encara pot ser considerat un reforçament d'aquesta disposició el capítol 26, el qual suplica el rei si ha servit voler ordenar i manar que qualsevol usos, costums, contradits usatges, constitucions, capítols i actes d'acord, privilegis, usos i costums siguin nulos i irritus. No segueixo més el text. Cal també destacar almenys 5 disposicions més de reforçament. La compilació de 1704, el capítol 82. L'obligatorietat dels diputats i oïdors a defensar les constitucions i amb elles la població, capítol 20. I els 3 capítols de creació del Tribunal de Contrafaccions, capítol 36, 37 i 38. La majoria d'aquests capítols també han estat analitzats per Ernest Balaguer, que va donar també molt de relleu el paper d'aquestes corts. On veu la necessitat de reimprimir els 3 volums de les Constitucions? Com si és necessari, diu el capítol 82, reimprimir els 3 volums de les Constitucions i altres drets del present principat, compilats en força del capítol 24 de les Corts del Sereníssim Rei Don Felip de la Vila de Molsó del 1685, que ja foren imprimits a la present ciutat a els anys 88-89, i altrament convinga al bé públic que si et donades a llum les constitucions que seran fetes i decretades en el present cor i que d'aquella se tingui la deguda notícia a les ciutats, viles i llocs del present principat, llavors decideixen fer aquesta compilació. Se n'havien de repartir gratuïtament una gran quantitat al rei, als funcionaris reials pertinents, als síndics de les ciutats i viles a corts, i la resta havia d'anar a la venda en benefici del general. L'edició havia d'anar a l'encamp públic i ser adjudicada segons l'oferta més bona de preu. Finalment, la Constitució disposava l'obligació dels oficials ordinaris, reials i de baró, amb administració de justícia, l'obligació d'adquirir la nova compilació a sos gastos, perquè sia patent i manifest a tot el contingut en ell i puguen cerciorar-se de les Constitucions i de més drets sols la pena estatuïdes a les Constitucions de l'observança. No només els oficials reials
com verifiquen moltes lleis d'aquestes Corts, estaven sota la mira de les noves lleis. També es recordaven les obligacions dels consistorials, generals i locals de la Diputació en matèria de contrafaccions. S'havia experimentat, diu el capítol 20, grans omissions en dits diputats i oïdors, del que resulta i pot resultar grans danys, així en comú com en particular al present Principat de Catalunya. Per aquesta raó demanen l'ampliació de les Constitucions 17 de 1422 i 45 de 1599 en relació a les obligacions consistorials a despeses de la Generalitat en defensa dels usatges, constitucions i lleis de la pàtria i dins quin termini. Els diputats i oïdors que caien en contrafacció, si no ho feien, hi podien gastar diners de la Generalitat, el que serà menester per la defensa d'aquelles constitucions. Encara que la contrafacció i son judici s'intenti per qualsevol comú o particular del present Principat. Diputats i oïdors tenien, doncs, un mandat imperatiu general, amb un general impediment d'impedir que realment es fes contrafacció i, per tant, havien de fer-ho independentment que hi haguessin recursos jurídics locals o particulars de qualsevol comú que pogués aquest activar. Penso que aquest capítol podria estar relacionat amb l'afer dels Barretines per evitar qualsevol dubte en l'actuació de la Diputació i combinar-la a exercir processos de dubte tal com exigia el poc valdria. Finalment, resten els capítols estel·lars de creació del Tribunal de Contrafaccions que s'estan estudiant i per tant, pel qual les contrafaccions deixaven de pertànyer a l'Audiència Real i eren transferides a un tribunal mixte de 6 magistrats, 3 procedents de l'Audiència Real i 3 dels braços, un per braç, on es contemplava una presidència que ja no era la del lloctinent, sinó el vicecanceller, però on no es contemplava el vot de qualitat perquè en cas d'empat, el desempat havia de ser resolt pel jutge sortit a sac i sort entre els 6 jutges del tribunal. I no entrarem més enllà. Només vull dir que la representació del braç militar en aquest tribunal era el protector d'aquest braç militar que hem dit tan dinàmic. Això també és molt interessant. És evident que en aquest moment el manteniment de l'equilibri polític del sistema institucional català passava també per dos factors: recuperar el dret insaculatori i evitar el clientelisme reial. Felip V no cedia en retornar el dret insaculatori perdut al 52-53, però al mateix temps el capítol 35 de les noves lleis és una demostració de l'esforç dels braços per evitar en el possible qualsevol enquistament d'un clientelisme real a la vida parlamentària, si més no. No és un capítol del tot resolt, més aviat és una declaració d'intencions de futur. Que a les primeres Corts se presente a sa majestat aquest capítol i l'ho executat a la present Cort perquè sa majestat ho tingui tot a la vista i pugui resoldre aleshores a cerca de no entrevenir ni ésser habilitats per entrar en Corts los oficials reals amb jurisdicció o sense ella i los soldats i oficials del Real Exèrcit i altres que gossen sou, pensions o gages de sa majestat. Aquest tampoc no podia ser per via de procuradors ni tampoc podien entrar-hi a les reunions anuals del braç militar. O sigui que, si més no, intenten protegir un clientelisme parlamentari a través d'aquesta llei, tot i que no poden solventar el tema de les insaculacions. Aquesta breu incursió en unes poques però significatives constitucions de l'any 2 es permet veure que aquelles Corts sortia no sols un reforçament econòmic del qual se n'ha parlat tant, sinó també i sobretot el reforçament del model pactista per la via de la confirmació i l'ampliació de les lleis, per la via de la reforma del mètode de la contrafacció i per la via del control i reforçament de la Diputació, tot i les mesures d'estalvi a què l'obligava el seu deute. El deute de la Diputació ja era molt elevat. El redreç de la Diputació, és a dir, una cosa són les lleis generals de la terra i l'altra cosa el redreç, és a dir, les lleis destinades a la Diputació, que se'n diuen, se les coneixem com a redreç. El redreç de la Diputació de 1702 confirma aquest reforçament de la institució de govern. D'una banda, el capítol de redreç 39 reformava el 36 del redreç de 1599 relatiu a la renúncia que els oficials reals del Sant Ofici havien de fer de funcions reals o inquisitorials en cas de ser extrets. Ara es tractava de millorar la llei per evitar falses renúncies.
Els diputats, segons el capítol del redreç 55 de 1702, podien ser ambaixadors amb les mateixes prerrogatives de la ciutat de Barcelona, que reformava en positiu un capítol de l'any 1599. Les obligacions de diputats i oïdors són reiterades, aquelles que hem dit de les obligacions que té, són reiterades en els capítols del redreç. Pel capítol 15 del redreç s'establia haver de registrar en un llibre especial, recòndit a l'armari, on està el llibre de l'ànima, és a dir, el llibre dels insaculats, perquè no es perdi els dubtes sobre la intel·ligència de les constitucions, capítols d'acord i contrafaccions. Armari on calia dipositar també tots els memorials que fes la Diputació. La disposició indica que les Corts de 1702 s'havien trobat amb molts dèficits en aquest sentit, dificultant el treball parlamentari. Com a corol·lari d'això, vull destacar pel seu valor polític el capítol 24 del redreç de 1702, relatiu precisament a la interpretació dels capítols, el qual, si bé ja tenia antecedents de 1599, era millorat i suposava, de fet, a la mesura del possible, posar la interpretació de la llei en mans de la Diputació. El capítol de redreç 46, que millora el 59 del 1599, implicava o indicava el procediment a seguir a les suplicacions presentades als diputats i oïdors, tot lamentant, un altre cop, la sovintejada renitència consistorial i en disposava el compliment i l'ampliació, que comprenga també totes i qualsevol suplicacions, encara que en elles no es demani ésser comesa justícia. El capítol el veig com un complement del 20 que hem dit de 1702, de què he parlat abans, i també fa pensar en les súpliques pageses de l'any 87-89 i en la necessitat de contrarrestar les possibles inhibicions del consistori. La idea de la súplica és molt important, el dret que la gent pugui elevar una súplica a una institució i aquesta institució tingui l'obligació d'assumir-la, independentment de que aquesta gent que pretegi súpliques ho vehiculi a través d'altres recursos de justícia, em sembla molt important. I aquest capítol 20 de les lleis generals com aquest capítol 46 del redreç, em sembla que van molt lligats amb aquesta idea d'evitar qualsevol inhibició per part de la Diputació en aquest afer de súpliques. Aquest esforç de reforçament legal i institucional va acompanyat de moltes més mesures de defensa de la societat civil davant l'exèrcit, del control de la Inquisició, de mesures destinades a millorar la gestió de la justícia i l'administració, de mesures encaminades a que el rei compleixi amb els tractats de pau o de fer restitucions com la de la nova ampra, l'impost de guerra, creat el 1641, que se'l va quedar el rei. Les aspiracions imperials a hispàniques no passen de la reclamació del càrrec de protonotari del Consell d'Aragó per rotació de llocs en els vells territoris de la Corona d'Aragó, Sicília i Nàpols, i com a excepció d'un lloc a Milà. Mesures en defensa de la vicerègia i del control de les declaracions de regalia. No hi ha ambicions espanyoles en aquest sentit, no els veiem demanant estar al Consell d'Estat o tenir un lloc a la Inquisició, no, això no ho demanen. Pel que fa a les ambicions espanyoles dels catalans, a part d'això, aquestes es limiten a demanar el tracte de súbdits de l'imperi a Lisboa i a les costes peninsulars, com a súbdits de l'imperi. És a dir, no té altra consideració que aquesta. També té sentit simbòlic del moment polític la reclamació i obtenció del càrrec de cronista de Catalunya, una cosa que es demanava des del segle XVI. Però, a més, dins la nova cobertura legal, sobretot cal destacar la defensa de la necessitat d'ampliar la representació de viles i ciutats en les bosses de la Diputació i d'ampliar la representació del braç popular a les convocatòries de curs. Per tant, això també és molt important. No n'hi ha prou, sinó que hem d'ampliar la base social de ciutats i viles dins del règim d'insaculació de la Diputació i dins del règim diríem, dins de les convocatòries de curs. Per tant, podríem resumir dient que des del punt de vista jurídico-polític, Catalunya encetava el segle XVIII posant al dia la legislació, reforçant l'aparell institucional i augmentant la representació del braç popular dins les institucions de les Corts a la Diputació o a la Diputació. També les contrafaccions disposarien d'un organisme de representació ampliat, no en el sentit social,
però sí en el sentit nacional, perquè hi ha la representació dels braços dintre d'aquest tribunal i no estrictament del rei. Bé, ara anem a les aspiracions polítiques de les Corts de l'arxiduc Carles III. Joan Arrieta, en voler comparar les Corts del duc d'Anjou amb les de l'arxiduc, per demostrar que les segones no serien més que una reiteració de les primeres, que no justificaven el canvi de monarca, ni molt menys el capítol d'exclusió, acaba dient que una de les diferències entre borbònics i austracistes és que los borbónicos se conformaban con que no hubiera alteración sustancial en el derecho de la corona de Aragón, y los austracistas aspiraban también a esta continuidad, pero no renunciaban a que determinados caracteres del orden jurídico institucional de la corona de Aragón tuvieran mayor presencia en la ordenación del conjunto de la monarquía. És a dir, no és dubtosa la major ambició política austracista, però no és plausible que aquesta fos l'assalt a la monarquia. El procés de la guerra i la instal·lació de la cort a Barcelona, els èxits de Vilana i Perles, poden fer pensar això. Però la legislatura de 1706 no revela cap diferència en aquest sentit en relació al poder de la monarquia respecte a les corts anteriors. No es pot confondre l'ascens sociopolític d'alguns personatges amb el sentiment polític del cos català. Les Corts de 1706 verifiquen efectivament més ambició, però una ambició en altres direccions, fruit sobretot de la marca experiència del primer regnat de Felip V. José María Iñurritegui observa la coincidència en el temps de l'elaboració de la Constitució de l'exclusió de la Casa de Borbó, de la successió i l'aparició del tercer i darrer volum de l'emperador polític de Francesc Solanes. Per Iñurritegui, Solanes és un jurista amb compromís cívic i el seu emperador polític una obra impregnada de patriotisme, sentiment que per Solanes és una passió virtuosa que transforma en política les passions negatives. Solanes, segons Feliu de la Penya i Francesc Castellví, és el redactor, conjuntament amb el jurista Miquel Calderó, del capítol d'exclusió dels Borbó de les Constitucions Catalanes de 1706. I el cert és que, darrere d'aquest capítol d'exclusió, hi havia pels catalans la idea de Solanes, segons la qual el príncep legítim reconeixia els pactes amb els seus súbdits i el rei mai quedava eximit del compliment dels seus contractes. Això és important perquè també explicaria la ràpida mutació, després d'Utrecht, de poder situar la pàtria al lloc on fins aleshores s'havia situat aparentment el rei. La llei d'exclusió dels Borbó conté tres aspectes importants, que Espanya és una monarquia de dilatats regnes, estats, dominis i senyories. La idea dels pactes federals entesa no pas com a federalisme peninsular, com s'ha volgut fer entendre de vegades, sinó en termes de pactes d'aliances internacionals, com ja es va dir. I la successió de Carles III en els comtats de Barcelona, Rosselló, Cerdanya, Principat de Catalunya. És a dir, que la llei d'exclusió reuneix de nou les vegueries del Rosselló. Conflent i la Cerdanya a Catalunya. La segona Constitució de 1106 anul·lava la tasca de la primera. No és estrany, doncs, que els debats de l'any 5-6, la referència ineludible a les Corts del duc d'Anjou, sempre que es parla d'aquestes Corts de l'any 6, es diu Junta General de Braços o Junta General de Braços dels Tres Estaments de l'any 1701 i 1702, la qual s'anomenava Corts, però ells es neguen a anomenar Corts. I quan dic que són davant d'unes Corts no merament de repetició, podríem dir que, per avançar, que en uns capítols, és a dir, tots els capítols que hem dit fins ara es repeteixen, però són molt més blindats que no pas en l'etapa sobretot els del Tribunal de Contrafaccions es blinden perquè tota l'experiència ha demostrat que tenia moltes dificultats d'actuació. I després el que és més important és l'aparició d'una sèrie de capítols que nosaltres podríem dir aquí de capítols de drets humans o capítols d'habeas corpus, que consisteix bàsicament a parlar, jo em salto moltes coses, per exemple, la defensa de la immunitat de la correspondència,
la defensa del territori contra la prepotència dels comissaris reials, la immunitat política, el dret a les ambaixades i a les súpliques del rei, l'evitar les detencions i situacions s'han de fer sota legalitat i garanties, els límits del jure belli, les normes de garantia de les situacions ab fines bani, els drets dels pobles a convocar Consell General per campana, els drets de reunió, els drets de manifestació, per exemple, el dret de reunió està molt clarament defensat pel capítol 18 de 1606, perquè legitima les conferències que havien estat criminalitzades i prohibides a partir de l'any 1704 per Felip V, i que no havien estat institucionalitzades per Felip V. En aquest cas són institucionalitzades, i això de fet és un dret de reunió. Després, el reconeixement del gremi de cavallers, el dret de lliure deliberació i de vot. El capítol 64 de 1706 diu que tothom té dret a votar lliurement. Per tant, hi ha tota una sèrie de... Quin és l'origen de totes aquestes lleis? És l'experiència, bàsicament, dels anys del primer regnat de Felip V, que han estat uns anys tan, diríem, de repressió, que realment han après a veure quines disposicions s'havien d'aprovar per tal de que l'activitat política pogués actuar sense cap mena diríem, de contradicció. Bé, aquí podríem anar parlant que l'evolució d'aquest plantejament, sobretot quan la guerra ja és aquesta segona fase de la guerra, en què hi ha una cosa que voldria dir és que s'hauríem de fer un estudi d'anàlisi entre la Junta de Contrafurs que ha estudiat i el Tribunal de Contrafaccions, però no confonent-los, però que és curiós perquè per part de la monarquia tenen un gran interès de parlar de Junta de Contrafurs i no parlar de Tribunal de Contrafaccions. Per tant, en aquest sentit també és una cosa que s'hauria d'estudiar. I evidentment aquest model està abocant al moment que el nou rei abandona, està abocant a la gent al que s'anomena el moment republicà i a la Junta de Braços de 1713. És a dir, hi ha uns recursos polítics el suficientment, no hi ha poder militar, però hi ha uns recursos polítics el suficientment poderosos perquè aquesta societat pugui reclamar un instrumental polític propi i gairebé prescindir de la monarquia. Aquest model polític evolucionava doncs, clarament en el cas català, i també s'havia d'analitzar quins components en aquest sentit hi ha a Mallorca, hi ha el País Valencià, molt més soterrats però, i molt més difícil d'observar, però el cas català cap a un procés democratitzador, com digué Núria Sales l'any 1991. Es basava en la dinàmica socioeconòmica del país i en les eines polítiques de què disposava. Les institucions, tot i el caràcter insaculatori del sistema electoral, gaudien d'una notable fluïdesa social i, a més, les conferències dels comuns funcionaven en bona part fora del sistema insaculatori. Per tal com el braç militar, el comú més dinàmic, escapava d'aquesta insaculació. I ja entrem en el terreny d'aquesta nova planta. Evidentment, el Joan Maria Gai Escoda ha parlat, Sebastià Soler ha parlat, Joan Maria Torres ha parlat, demà us parlarà amb el doctor Montagut sobre aquest tema. I només voldria dir que entre la diferència entre l'any 7 i la diferència de l'any 16, és a dir, per tant, entre les noves plantes de València i Aragó i la nostra, evidentment hi ha un llenguatge militar molt més dur, però nosaltres sempre hem oblidat els decrets del mateix dia que cau Barcelona, que són els decrets que realment aboleixen. I nosaltres, perquè en el decret de nova planta hem d'arribar al títol 51 per dir tot allò que no ha sortit queda liquidat. Però en canvi, si nosaltres tenim en compte els decrets militars, més que reials militars, la caiguda de Barcelona, que el Castellví en parla, doncs veiem que realment allà hi ha una intervenció també militar. I després l'altra cosa és que si llegim bé els decrets
del país que fan referència al Regne de València i al Regne d'Aragó, ens adonem que hi ha l'afer de la rebel·lia, la rebel·lió, però hi ha al costat d'aquest afer de la rebel·lió hi ha també la idea de la sobirania per part del rei. Aquests dos elements sembla que són, a veure si ho trobaré, a veure si no, no, perquè per anar més ràpid, bueno, és igual, només tenir en compte que llegint els decrets de l'any 7, nosaltres trobem que, per una banda, es parla de la rebel·lió, però a l'altra banda es diu és que no és un problema de rebel·lió, és que és l'autoritat del rei, el que és la sobirania del rei el que està en perill, i és el que explica que encara que hi hagi gent particular que digui nosaltres hem estat lleials, és a dir, la lleialtat particular no la podem fer extensiu al regne. És a dir, aquesta idea doncs fa que a vegades s'ha pensat que la qüestió de la repressió al País Valencià és més forta que a Catalunya, però veiem que en els dos casos, per una banda, en el cas de Catalunya hem de sumar els decrets del dia de la caiguda de Barcelona, i per altra banda, en dos casos hi ha el tema de la sobirania reial no compartida. Aquest és l'element fonamental i que, per tant, gairebé la rebel·lia és una excusa per aquest fet que és perentori i decisiu. Bé, aquí trobo la frase. Diu que, independentment de la rebel·lió, per aquesta raó el rei diu «Podria jo alterar aún sin los graves y fundados motivos y circunstancias que hoy concurren para ello». És a dir, per tant, és una mica com independent de la rebel·lió. Això vol dir, sembla a mi, que, doncs, que encara el que planteja el Joan Arrieta doncs encara s'ho hauria de revisar més, perquè la idea aquesta és molt, molt clara. I també la idea de que aquest continent d'Espanya se governi per unes mismes leyes. Les castellanes són les més loables i plausibles en tot l'univers. És a dir, el model castellà és molt més lògic per a la monarquia. He volgut destacar aquest aspecte de la sobirania més enllà del càstig per rebel·lió per indicar que amb rebel·lió o sense, la monarquia tendia a laminar els sistemes polítics de la corona catalana aragonesa. El d'aquell català del 16 de gener del 16 substitueix derecho de conquista per les armes pel concepte de pacificació per les armes i la rebel·lió per turbació. Però, en canvi, el factor relatiu a la sobirania es repeteix. Uno de los principales atributos de la soberanía es la imposición y derogación de leyes. Això ja es diu també l'any 1707. Per tant, toca a mi soberanía establecer gobierno en el Principat, es diu el 1716. Distingint els bons i dolents precedient de madura, en el cas de la 16, precedient de madura de elección y consulta de ministros de mi mayor satisfacción y confianza. Bé, i per una mica, evidentment, tot aquest tema, el Mercader, Josep Maria Torres, Sebastià Soler, Gai Escoda, han estudiat, estudien la incidència de la nova planta en els termes immediats i en el llarg terme. Sense penetrar en la dinàmica dels fets a través de les, i no anant a les fonts arxivístiques, la col·lecció d'ordres relatives a la nova planta de la Real Audiència de Catalunya d'Antoni Sant Martí, escrivà de l'Ajuntament de Lleida amb dades fins a 1805, permeten observar les giragonses i el llarg procés de la nova planta en el cas català. El país s'anava adaptant a la nova planta, però la nova planta encotillava un país que havia conegut un gran desplegament polític i obligava a una mera immigrada supervivència entre una capitania amb la seva intendència i un organisme judicial presidit pel poder militar. Això quan Catalunya ja havia experimentat, com qui diu, aspectes de divisió de poders. Sabia què era la vida parlamentària, havia tingut hisenda pròpia, havia usat i creat aspectes de governança més enllà del mer juridicisme i havia concebut una mena de tribunal de garanties constitucionals. La modernitat del model català quedava liquidat per l'arcaïsme aristocràtic militar espanyol borbònic.
Jo així acabo, només voldria insistir respecte al cadastre que s'ha de dir. Si nosaltres analitzem les Corts de l'any 2 i l'any 6, veiem que el donatiu, i segurament això ha començat amb el donatiu voluntari a la segona meitat del segle XVII, ja hi ha la idea, en certa manera, de registrar la riquesa i crear un impost directe sobre aquesta riquesa. La diferència fonamental per mi és que aquesta mena de precadastre de l'any 2 i l'any 6, o l'any 5-6, és que entra en debat parlamentari. No és un decret reial, és un debat parlamentari. I en aquest debat parlamentari, el tema de la justícia estamental i el tema de la riquesa, i per tant el repartiment en funció de la riquesa, sortia en aquests debats. Per tant, no podem, potser, la greu del probablement estem en una època que els impostos indirectes ja no són suficients, sobretot amb guerres. Però llavors l'impost directe, evidentment, una cosa és per via parlamentària o per via per decret real. Bé, doncs això, per mi la modernitat passa pel model català i queda liquidat per un arcaisme aristocràtico-militar espanyol-borbònic. Res més, moltes gràcies. Sí, encara es queden temps per a fer un debat i es tractaria de veure qui obri foc. El professor Simón. I després. Meva pregunta o intervenció sobre les Corts de 1701-2, que crec que han estat moltes vegades mal interpretades. Respecte a que la causa, que el per què es concedeixen d'alguna manera les Corts sigui la vicerrègia, la pressió de la vicerrègia, al meu entendre, jo no crec que fos suficient. És una pressió, però només és efectiva d'alguna manera per al context internacional. Els ministres castellans de cap manera volen cort. No volen cort de cap manera. Per tant, el centre polític castellà és Lluís XIV el que abans de... Sí, sé, eh? Estem allò guerra, no guerra, que no salti l'espurna. Una vegada ja té a Felip V en el trot de Madrid i aquí estan jugant, bé, això hem acceptat una transició dinàstica que no ha estat d'alguna manera sancionada a les Corts, que ha sigut el cardenal Portocarrero i el Partit Nacional Castellà que va definir Berenguer el que d'allò, i llavors això és una mica d'alguna manera la torna. Sense aquest context internacional, però esclar, llavors això porta una altra cosa, que les Corts de 1701-2 jo crec que són un miratge. És a dir, ningú se les creu, ningú se creu que allò d'alguna manera que s'aprova serà vigent, perquè la guerra pràcticament hi ha moltes possibilitats de que sigui imminent i el mateix ambaixador francès Marcin ho diu, això quedarà en paper mullat perquè després pues, ja s'imposarà d'alguna manera una altra dinàmica. I és molt difícil creure que els catalans tampoc no veiessin això. Això de Lluís XIV, sí, ja sé que Lluís XIV ha aconsellat al seu net que celebri Corts, que celebri Corts. Però jo crec que la dinàmica interior també és molt important per mi. Per mi. És a dir, tota aquella lluita de l'autogovern que plantejaves ahir té un sentit. És a dir, no és purament retòric. I realment, quan s'accepta jurar el virrei del nomenament, per tant, tot el tema dels Corts surt constantment, surt constantment. I aleshores, potser sí, perquè, per exemple, hi ha queixes dintre de la diplomàcia del rei, que Bacallà ho explica molt, molt, molt clarament, que estan en contra de celebrar Corts, estan en contra. Però jo tinc la impressió que sense la pressió interna del país, i en aquest sentit ja diuen, no ho has fet a Castella, ho has de fer aquí perquè són uns insolents, jo que sí. La paraula insolència i la paraula d'això, per mi es deu a que hi ha un nucli polític que pressiona i que no és qualsevol,
I aleshores a mi em sembla que és molt important, ja no que tinguem la Diputació o que tinguem el Consell de Cent, que també evidentment és decisiu, sinó que s'està formant un partit polític. Ja, evidentment tot és conjectura, però a part de la dinàmica internacional o el paper de Lluís XIV i la negació rotunda d'Ubilla i tota aquesta gent per les Corts, penso que sense la dinàmica interna catalana no hi haguessin hagut aquestes Corts. Ah, no, bé, però la conjuntura era un altre moment, clar, evidentment. Però és això, és a dir, jo el que simplement lamento a vegades que nosaltres potser oblidem la conjuntura internacional, però els anàlisis internacionals obliden les conjuntures internes, no? I això, aquí existeix un cos polític que pressiona, no? No sé. Pregunta que t'ha fet el professor, pel que fa a la pregunta que t'ha fet el professor Simón abans, diria que les dues parts tenen raó. Sent, Sara, que les dues parts em sembla que tenen una banda de raó, perquè evidentment la pressió de Lluís XIV és claríssima a nivell internacional de que es facin Corts. No només això, si no falla la memòria, crec que el sopar de noces de Felip V en la dona es fa a Figueres. Volen corregir-me? Això és Catalunya, si no m'equivoco, perquè estic parlant una mica de memòria. Per tant, això és així, però també la pressió de la política de l'interior del país crec que també existeix, perquè poc abans de convocar-se, des de 1701-2, hi ha documents que diuen que ja era hora, que fa més de 60 o 70 anys que no han tingut Corts, i per tant, d'alguna forma, les lleis estan, diguem, antiquades. En aquest sentit, jo això exactament ho vaig escriure en una invitació que se me va fer, que està publicat, si no recordo, en manuscrits, ja fa molts anys. Una altra cosa és, òbviament, que les Corts de 1701-2 acabaven com paren acabar, i que determinades coses no s'aplicaren, com ahir a la tarda jo pregunti i ja sabia la resposta per part del professor Simón i tu també l'has contestada respecte en part al Tribunal de Contrafaccions, que també s'ha dit aquí. Per tant, caldria afegir una cosa: per què els ministres castellans no volen Corts a Catalunya? Home, penso que és claríssim. Tres dels anys del regnat de Felip III, una mica abans, les Corts castellanes no tenen gaire cosa que veure amb les Corts valencianes, aragoneses o catalanes. Perquè a Castella, tret d'aquest regnat amb Pablo Fernández Albaladejo i algun altre historiador més, quan subratllat el fet que tiren cap al model català-aragonès, valencià, castellà, les Corts castellanes no tenen la força ni la potència davant de la monarquia que tenen les d'aquí. Si a més, des d'aquí no poden donar els serveis tan alts, no sé què, aleshores van marginant la convocatòria de Corts, perquè qui convoca normalment, òbviament, és el rei. I per tant, les Corts anteriors a les de 1701-2, tret de l'intent de 1626-32, gairebé 40, les anteriors són les de 1599. Clar. Sí, clar, exactament. La qüestió és aquesta, la diferència que hi ha entre unes assemblees i les altres. Penso, des del punt de vista monàrquic. No sé, fent un paral·lelisme que pot ser una barbaritat, però fent un paral·lelisme en la situació actual. Actualment el problema d'aquest país es diu que és l'origen és la crisi general econòmica. És evident que hi ha la conjuntura de la crisi general econòmica, però és evident que aquí hi ha unes necessitats polítiques. Llavors, en història, segurament, sobretot quan s'adopten estudis de tan envergadura com en aquest cas la guerra de successió, que és una guerra de caràcter diplomàtic, internacional, no sé què,
els temes interns, els elements interns, són descurats. Llavors, jo entenc que un historiador faci d'història d'Europa i llavors faci una visió dinàstica i aleshores, evidentment, els papers de la diplomàcia internacional són la teva guia, no? Però també penso que cada vegada més hem de veure els conflictes locals que diríem dintre d'aquesta visió internacional. I realment Catalunya necessitava un escurs. O això o la liquidació pura i dura de... Bé, és que no podia... Constantment diuen ells, des de 1599 nosaltres no hem tingut curs, nosaltres necessitem reactualitzar. I el que hi ha hagut canvis a nivell institucional, perquè encara que això del braç militar i que això de les conferències no s'institucionalitzi fins a l'any 5, de fet, estan funcionant. I clar, això és una dinàmica interna important, només és això. Les dinàmiques internes s'han de verificar. Queden dues paraules al fons de la sala i després... Gràcies. Bona tarda. Respecte a l'afer de la Vicerrègia i l'acord de 1701, crec que hi ha una correspondència preciosa, la del pare Jansana, agent de la Generalitat a Madrid, que reflecteix un pacte entre el grup de Portocarrero i les élites, i un part de les élites catalanes, en el sentit de garantir una autonomia del país a canvi d'acceptar aquest el nou rei. Aquest pacte és el que porta, segons aquestes cartes, en els Corts de 1701. Per tant, sembla que la Vicerrègia apareix com un episodi més allà al mig. Crec que seria bo complementar la visió dels fets puntuals amb aquestes cartes que donen una visió d'aquestes relacions entre élites de poder de Madrid, el grup de Portocarrero en aquell moment, i aquesta finestra cobra cap als Corts, que després fa figa en funció de què també cau el grup i la influència de Portocarrero. Crec que aquesta visió entre élites de Madrid i élites de Barcelona complementaria bastant el per què passa el que passa entre 1700 i 1705. No sé, crec que valdria la pena mirar-s'ho d'aquest punt de vista. Gràcies. No, ara el que voldria afegir, no he acabat de sentir, però el que voldria afegir és que tant la legislació de l'any 2 com la legislació de l'any 6 ja reglamenta de tot la Vicerrègia un altre cop, se surt com una llei. És a dir, que tens la impressió sempre que les lleis deriven dels conflictes que hi ha hagut abans. I per exemple, aquesta llei no és que sigui nova, però es renova tota la legislació relativa a la Vicerrègia. I la qual cosa vol dir que aquesta idea d'una monarquia constitucional, podríem dir, hi és, i que si aquest rei no ha jurat les constitucions, aquest rei no pot actuar com a rei. I això surt a les lleis de l'any 2 i a les lleis de l'any 6. Sí, es reglamenta. I es reglamenta perquè hi ha hagut un procés. I cada vegada que hi ha una crisi, abans de l'any 26, que no ha, les Corts no prosperen del tot, també hi ha una crisi de Vicerrègia. Cada vegada que hi ha una situació de crisi, llavors surt el legalisme. No? Aquí heu de complir amb això i això. I és formes de pressió. No sé. Gràcies. Jo ahir em vaig quedar una mica amb la idea de que, sí, pel que fa a les dues corts aquestes del 1-2 i del 5-6, en les de l'1-2 es pretenia cercar una situació
més o menys anterior al 1640, aquesta és una mica la idea que jo em vaig quedar, i en canvi en aquestes segones corts de l'any 5-6 hi ha el que es pretenia una mica conservar l'estatus quo de Carles II, una cosa així, més o menys. Val? I en canvi avui la professora Serra ha parlat d'una sèrie d'elements, de blindatge i d'inclús d'algunes clàusules que ella ha equiparat de drets humans, i aleshores m'agradaria més si ens poguéssiu fer una reflexió més profunda sobre aquestes corts de l'any 5 i l'any 6 i realment les aspiracions que tenia els participants. Jo simplement penso que les corts, quan s'ho vulguis, no s'entenen sense què ha passat políticament els anys anteriors. I realment, per exemple, per què l'any 2 no demanen, perquè la conferència la prohibeixen a l'any 4. Per què les corts de l'any 1-2 no han demanat que la conferència sigui institucionalitzada? Perquè no havia estat prohibida. A la mesura que ha estat prohibida, la demanen que estigui institucionalitzada. I dona la impressió que hi ha una mena de diàleg entre el que ha passat i les lleis que es fan. A més, una cosa volia dir que no té res a veure amb això. Em sembla molt que això que en un moment determinat es diu que l'arxiduc fa uns decrets reals sobre, aparentment, retornant les insaculacions. Em sembla que a més dels decrets reals, això hauria d'acabar de comprovar, en els capítols del redrés es recull. És a dir, que a vegades hem de mirar no simplement les lleis generals, sinó també aquestes lleis que reglamenten la Diputació. Perquè em sembla que és recollit, és a dir, que part del decret
hi ha una forma d'expressió legal d'això, més enllà del decret real i per les institucions, dèiem, pròpiament dites. Res més.